és el dia de Sant Jordi. Com que aquest any es celebra el centenari de Salvador Espriu, què us sembla si parlem una mica d'aquest gran poeta? Salvador Espriu va néixer a Santa Coloma de Farners. Hi havia a Alins i Barcelona, o Astúria i Ceidet. Salvador Espriu era gasmita molt vida i pensant que era un Nadal. Salvador Espriu va escriure la seva primera novel·la als 13 anys. Va escriure narrativa, teatre i poesia. Està considerat com el poeta nacional de Catalunya. La poesia de Salvador Espriu parla de temes com la història i llengua de Catalunya, la guerra civil i el franquisme. Aquests fets el van afectar molt. La pèrdua de persones estimades, el dolor, l'amor, l'ignorància del temps perdut. També va escriure de la seva família, sobretot de la seva tieta padrina Maria Castelló. Les seves poesies porten amagats missatges força complexos. El cantautor Raimon va versionar moltes. Ara la Judit Martínez us recitarà una de les seves poesies. Quan al centre del món no ets res de tu, per més que tinguis la il·lusió, no vulguis preguntar-te per què jeus. Se desvetllaven enmig de la nit. Distreu-te rosegant l'ungla del dit. Distreu-te rosegant l'ungla del dit. Quan el centre del món queda tan lluny de tu, que honestament comences a saber que no ets ningú. Para't per un moment i vente el primer nas per un cop de puny. I vente el primer nas per un cop de puny. Salvador Espriu. El dia de Sant Jordi vull que em facis un regal, que comptis les estrelles i les aigües de la mar. També vull que construeixis una casa de cristall, amb catifes a la porta i palmeres al davant. Però el que més m'agradaria, si m'estimessis de debò, és un collaret de llunes, amb reflexos platejats, unes sabatetes blanques amb puntetes de coral i que em portis al Liceu amb un cotxe de cavalls. El dia de Sant Jordi no és un dia qualsevol. Per als nois i per les noies és el dia de l'amor. Però no posis cara llarga. T'has espantat de debò? Si em regales una rosa, ben contenta estaré jo. José Manuel Pagán. La Judit Ruiz ens cantarà un trosset d'una poesia de Salvador Espriu, que també canta el Raimon. Treballàvem al fons del nostre somni, cisternes seques esdevenen cim, pujats per esglaons de lentes hores. Digueu. Nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu. El mantenen fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu. No tindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu. Ara digueu. És poble, No, Castelló perquè és molt important per la seva mare i la seva tieta padrina Maria Castelló. I ara, per acabar, jo, l'Adrià, us recitaré un petit poema sobre un llibre. Un llibre obert és un cervell que parla. Tancat, un amic que espera. Oblidat, una ànima que perdona. Destruït, un cor que plora.